Doncs mira, per mi la fe és com un regal, realment, és com un do que a mi personalment crec que se'm va donar en el millor dels moments de la meva vida. I sí, crec que és un regal. Jo ho sento com un regal que es fa sempre amb carinyo i que el reps amb les mans obertes, no? Per mi és això. Sí, va ser un moment baixet a la meva vida i llavors vaig tenir dues opcions, o ensorrar-me o donar-me el millor de mi mateixa. I vaig optar per la segona i crec que em va sortir molt bé. Em va sortir molt bé perquè vaig sortir molt ben parada i bueno, jo és que em sento molt estimada per Jesús. A mi m'ha transformat concretament aprenent a veure, diguem-ne, Jesús als demés. Quan jo aconsegueixo veure Jesús als demés, llavors és tot més fàcil. És tot més fàcil. És diguem-ne, el que em fa rotllar. I quan tinc algun problema, si aconsegueixo veure Jesús en aquella persona se'm fa més propera i llavors l'estimo, clar.